Intentaré dibuixar-vos el viatge del meu pare. Jo tenia 10 anys quan es va embarcar en aquesta aventura. Va ser poc després de la guerra, l'any 49, tot i que a vegades em sembla que va ser ahir. Jo no tenia records de la guerra. Era massa petit. L'ha dibuixat el pare? Pregunta-li, ja ho veuràs. Què fan? Volen construir un vaixell. Slocum! Slocum? Per què li diu així? El meu pare no estava construint un vaixell qualsevol. Estava fent el d'en Joshua Slocum. Amb aquest vaixell, l'Slocum va ser el primer que va navegar al voltant del món en solitari. No, més cap a l'esquerra. Però és la teva dreta, François. Mira que és poca traça. Des de ben jove, el teu pare ja somiava en un veler. Fins i tot volia fer la volta al món navegant. Les Illes Canàries i les Marqueses. Un vaixell al jardí. Creus que acabarà el vaixell algun dia?